El paper dels telecentres com a motor de dinamització de les TIC al territori va ser el tema que va servir com a tret de sortida per inaugurar la 8a edició del Congrés Internacional de Desenvolupament Rural. La trobada es va celebrar al Centre Tecnològic Forestal de Catalunya, a Solsona. L'objectiu del Congrés és reflexionar sobre la necessitat de trobar elements per promoure la innovació com a peça clau en la competitivitat d'empreses i territoris. El director del CTFC, José Antonio Bonet, i el director general de la Societat de la Informació de la Generalitat de Catalunya, Josué Sallent, van ser els encarregats d'obrir la sessió. En aquest 8è congrés el que pretenem és creuar dos conceptes. El que pretenem és creuar dos conceptes. Tot el que són les polítiques de desenvolupament rural amb tot el que són les polítiques d'innovació. Sent conscients que la innovació no està únicament restringida a un món urbà al qual normalment s'associa. Les noves tecnologies precisament són una eina, o poden ser una eina, o almenys tenem l'empeny que siguin una eina que puguin escurçar les distàncies entre el món rural i el món urbà, que puguin esdevenir elements de competitivitat que facin que les opcions que poden tenir en un entorn més urbà siguin les mateixes que poden tenir en un món més rural. Un país equilibrat, un país en què tothom pugui continuar treballant on li vingui de gust, allà on ha nascut, on se senti més còmode, i això vol dir bastir el territori amb infraestructures que permetin aquest desenvolupament sostenible. Això implica que hem de ser capaços de posar les infraestructures necessàries, i avui en dia les infraestructures necessàries no són només carreteres, electricitat i aigua corrent, sinó que cada cop més les infraestructures són també xarxes de telecomunicacions. A continuació va prendre la paraula Albert Pujol, dinamitzador del Punt TIC del Consell Comarcal de la Ribera d'Ebre, que va defensar que des d'un Punt TIC és possible dinamitzar una comarca rural en les noves tecnologías. Si una actividad que se hace en un municipio, en un telecentro Punt TIC, funciona bien, ¿por qué no la repetimos en otro sitio? Pero no es ipso facto. Funciona bien aquí, copiar, pegar, nos vamos allí, copiar, pegar. No, porque tienes un número, un tanto por ciento muy elevado de que eso no funciona. Lo que hacemos es, ha funcionado aquí, hablamos con el dinamizador, a veces hablamos con entidades del municipio representativas, que si la asociación de jubilados, que si la asociación de mujeres, que si la asociación de padres, que si los escolares, que si tal, para ver si esta actividad que allí en ese municipio, que igual están a 1 kilómetro, a 2 kilómetros ha funcionado, funciona en el otro. El professor d'Enginyeria Informàtica, César Mauri, és creador de l'Enable via Camp, un programa d'ordinador que permet moure el punter del ratolí a partir del moviment del cap. Mauri va detallar diversos aparells i programes que permeten facilitar als discapacitats l'ús de les TIC. Si la persona amb discapacitat, en vez de no poder-se comprar un ordinador, resulta que quan se l'ha de comprar no pot fer servir el ratolí, doncs aquesta desigualtat és encara més forta. Per tant, aquí, d'alguna manera, cal adoptar estratègies que el que permetin és intentar, en la mesura del possible, igualar aquestes desigualtats i donar iguals oportunitats per a tothom. Des de Masquefa, les responsables del Punt Òmnia van presentar el programa Dona't una oportunitat, un projecte de formació i pràctiques per les dones en atur del municipi. Pel programa han passat un centenar de dones des de la seva posada en marxa el 2005. El comentari inicial, el primer dia, jo pregunto, bueno, vosaltres, què feu amb l'ordinador? Uy, yo ni quitarle el polvo, ¿no? Porque mi marido, no sé qué, el típic comentari. Llavors, arribar a final de curs i que alguna de ellas digui, pues hoy le he enseñado a mi marido a no sé qué, porque él lo hacía mal o porque, ¿vale? Això t'omple, o sigui, com a profe o com a persona i com a dona i com a tot, no? Diguem. Perquè guanyen una autoestima, o sigui, guanyen molt en autoestima, en confiança. Després va arribar el torn de Senior Lab, un projecte de la Fundació Centre Tecnològic Industrial d'Extremadura que busca millorar la qualitat de vida de les persones grans en situació de dependència. Es conseguir una accesibilidad integral en la cientificación, urbanismo, transporte, comunicación, información, nuevas tecnologías, servicios y productos, siempre relacionados, ya digo, con personas mayores. Fomentar el diseño universal es que el diseño se adecue y las cosas se adecúen a las personas. No que las personas tengan que aceptar lo que le dan,
no que las personas lleguen a una vivienda y tengan que aceptarla, no. Vamos a diseñar de manera que las personas, sobre todo en ciertas condiciones, cuando no tienen las condiciones idóneas, pues que puedan autodiseñar sus propios sistemas de vida. Després de la pausa del dinar, la primera jornada del Congrés es va reprendre amb una taula rodona sota el nom L'aplicació de les TIC en la formació i la comunicació, moderada pel cap del Servei de la Societat del Coneixement, Ricard Faura. Els dinamitzadors han d'estar preparats, diguem-ne, per tots aquests nivells tan diferents d'alfabetització i d'aprenentatge amb les eines digitals. Això implica que els dinamitzadors i les dinamitzadores ens hem d'anar formant durant tota la vida, perquè les eines continuen apareixent. Què implica això? Que des de la xarxa de Punt TIC o la xarxa de centres, que també és l'encàrrec que tenim, hem d'anar acompanyant els dinamitzadors a les dinamitzadores en aquest procés formatiu. I penso que el Departament d'Educació fa el mateix amb els seus formadors. Són els responsables de l'educació d'altres persones és que hem d'anar aprenent molt més ràpid que elles. Hem de tenir en compte els alumnes que tindrem, el tipus de gent que tindrem, que com que és en línia no ho podrem acotar molt bé, no sabem si al davant tindrem una persona que té facilitat per estudiar, que parla un idioma, que en parla un altre, que és discapacitat, com el que dèiem abans, al matí. Tot això ho hem de tenir en compte abans i a poder ser hem de preparar un curs que el pugui fer servir tothom, siguin les seves competències, perquè també hi haurà gent que serà molt vàlida en l'entorn tecnològic, estarà molt ben preparada i n'hi haurà que estaran més justets. Sin que nadie nos enseñara, sin que nadie nos dijera nada, ni en el colegio, ni en la universidad, ni en ninguna otra parte, de repente hemos tenido que aprender prácticamente a patadas a generar y a gestionar información. Y no la información que leemos en un periódico, sino volúmenes verdaderamente extraordinarios de información. Y esto hemos tenido que aprenderlo, como digo, a patadas. Y esto significa pues, que lo hacemos también a patadas, claro. O sea, como hemos podido, aplicando el sentido común donde el sentido común podía funcionar. Per últim, va tancar la sessió el cap de formació de biblioteques del Departament de Cultura, Josep Vives, que va presentar als assistents quin i com s'ha desenvolupat el Pla de Formació Digital per als treballadors de les biblioteques públiques catalanes. Aquí hi ha un problema molt greu amb l'alfabetització informacional. Si fem un símil amb la salut, quan estàs malalt, tu saps que estàs malalt. Estàs malalt perquè has estat bé, quan has estat bo, i ara veus que no estàs bo. Vas al metge, hi ha algun tal. Amb la necessitat d'informació és bastant més perillós, perquè un no té la consciència d'estar desinformat. Entres al Google i com que sempre trobes alguna cosa, poses aquella informació. Clar, està allà, consideres que està bé. És el gran perill, que tu no saps com realment estàs desinformat. Això de la veritat és molt complicat. I l'únic que podem fer és una mica orientar, i és a dir, primer saber realment tu què necessites. La resta de la setmana van continuar les ponències, que en total van superar la vintena d'intervencions. Es van tractar, per exemple, temes relacionats amb el turisme, els Living Lab o el programa líder per la diversificació econòmica de les zones rurals.